estic mirant una foto de la meva família. Ui. I aquests qui és? Mira, és el cunyat de la meva germana. I aquesta és la sogra del meu germà. I aquests dos nens? Són els fills de la meva neboda, que són els besnets dels meus pares. Conec aquesta dona. És la teva dona, oi? Sí, i està al costat del meu sogre i el meu pare. Tens una gran família. Sí, perquè som 4 germans i tots estem casats i tenim 2 fills cadascun.